Entrem ja en matèria i ho fem desplegant-nos pel territori. Comencem per l'àmbit hospitalari, on s'han anat reduint els casos de coronavirus. Anem a l'Hospital Parc Taulí de Sabadell. Allà hi tenim la nostra companya Helena Molist. Podem dir que els equips mèdics ja poden respirar tranquils, Helena? Doncs sí, ho podem afirmar amb seguretat. La cinquena onada de coronavirus ja remet als hospitals catalans. Un exemple n'és l'Hospital de Sabadell, al Parc Taulí. Actualment, a dia d'avui, hi ha 21 persones ingressades amb Covid. Perquè ens fem una idea, a finals de juliol hi havia un centenar de persones ingressades en aquest mateix hospital. Hem pogut parlar amb la doctora Navarro, qui ens ha explicat que aquest descens de casos aquí, tot just, l'han començat a notar a principis de setembre. Actualment, perquè ens fem una idea, l'edat mitjana dels pacients ingressats és de 70 anys. La cinquena onada, però, va començar amb un perfil d'ingressats ben diferent. La gran diferència que hi ha hagut al començament va ser que la gran majoria de pacients que es van infectar van ser pacients molt més joves del que estàvem avesats en les onades prèvies. Segurament reflexava això, doncs, el fet de que la gent més gran ja estava vacunada, no? I que realment els grups d'entre 20 i 40 anys encara no havien començat la vacunació perquè encara no se'ls havia donat l'oportunitat, o just portaven una dosi i encara no havien portat la segona. I els pacients que van ingressar durant el juliol van ser predominantment pacients joves. Des de l'hospital també ens han explicat que finalment el personal sanitari ha pogut fer vacances aquest estiu. Unes vacances que els aniran la mar de bé per afrontar la tardor que ens espera. Torna a coincidir que ens baixa la onada, però que per d'altra banda s'està com reobrint tot una altra vegada. Comencem les escoles, comencem les universitats, la gent torna de vacances i reincorpora els llocs de treball, hi ha festes majors importants per davant. Tot això són, incògnites, perquè realment el virus encara no ha deixat de circular i, per tant, és probable que tornem a tenir un altre increment del nombre de casos. Precisament aquí a l'Hospital de Sabadell avui s'ha començat a administrar la tercera dosis de la vacuna contra la Covid a persones immunodeprimides o que han patit un trasplantament. Moltes gràcies, Helena.